Hola, sóc Pau, de segon de batxillerat, i com podreu comprendre no tinc massa temps per a presentacions, perquè el selectiu és en un mes i ja estic enviant el treball quasi una setmana tard. La intenció d'un servidor amb aquest vídeo és fer-vos la vida més fàcil, aclarint alguns dels temes de Vicent Andrés Estellés que hem vist enguany. Em deixa alguna cosa? Som-hi. Posem per cas que la Pau diu alguna cosa tal com desenvolupa el context històric i cultural de l'autor de l'obra. És una pregunta molt ampla que no per això ha de fer-nos por, perquè el que vol és que contem en poques línies a quin món va viure Estellés. L'autor va néixer a Burjassot l'any 1924 i tot i tenir una infància feliç el van marcar algunes morts familiars, com la del seu avi, assassinat pel seu germà, i son tio que va morir de tuberculosi. La guerra va esclatar quan Vicent tenia 12 anys i tot i detenir els seus estudis no li va impedir seguir llegint llibres. La joventut d'Estellés va estar marcada per la postguerra, durant la qual va viure a València i va començar a apassionar-se per la literatura. Va anar a estudiar periodisme a Madrid, d'on va tornar per a treballar al diari Las Provincias de València. Va entrar en contacte amb Sanchis Guarner i Joan Fuster, entre altres autors dels cercles literaris de l'època. Va arribar a ser redactor en cap del periòdic fins que fou arbitràriament substituït sense la menor delicadesa. Això dia ell. A partir d'ací, aprofitant la desaparició de la censura, Estellés es va dedicar a la seva obra fins que va morir el 1993. La seva obra va estar marcada per la repressió de la dictadura i la societat del franquisme, però allò que va deixar la major marca als seus versos fou la guerra civil i la mort que va portar a uns pobles que vivien tranquils i indiferents. Amb això crec jo que hi hauria suficient per contestar quasi qualsevol pregunta de context d'Estellés. Caldria mencionar alguns autors de poesia contemporanis al burjassoter, com podrien ser els catalans Salvador Espriu i Carmelita Sánchez Cudillas o els valencians Josep Piera i Marc Granell. I està molt bé tot això, però i si em preguntem pel contingut? Ben fàcil, posem-ho així. Com s'estructura el llibre de Meravelles i quines són les seues temàtiques? El llibre de Meravelles està composat per 62 poemes dividits en 3 parts temàticament distingides, imitant el retaule medieval en ser-ne la segona la més llarga. El títol del poemari és un homenatge a l'obra homònima de Ramon Llull, al que es referència juntament amb Ausiàs Marc i altres autors donant-li al recull una visible intertextualitat. La primera part, Teoria i pràctica de la flor natural, dona reminiscències de la poesia joc floralista i tradicional que el règim havia permès cultivar. Tanmateix, en fa una oposició irònica i una declaració d'intencions. El llibre de Meravelles té un missatge propi i no va tallar-se a l'hora de declarar-lo. La segona part, i la més extensa, és un cos central sense títol que tractarà els temes principals del poemari: l'amor, la mort i la guerra. Es reflectiran per mitjà de la representació d'un passat idíl·lic, que acaba abruptament pel motiu de la guerra amb poemes com l'Estampeta. A partir d'aquesta composició, els poemes esdevenen un poc més melancòlics i reflexius, mantenint-se, però, fora del pessimisme. Propietats de la pena resulta un breu epíleg de 5 poemes on Estellés es decideix finalment a assumir la veu del País Valencià i s'encarrega a si mateix la tasca de recuperar la dignitat del nostre poble. Això ho veiem a poemes com Assumiràs la veu d'un poble. I fins ací la meva píndola literària. Espero haver sigut d'ajuda a algú dels que l'heu vista i com a mínim em quedé tranquil d'haver repassat. Salut!